Com construir un arc de ferradura aràbic amb maó massís d'elaboració manual, cara vista per una obertura d'1,26 d'ample. Ja anirem, vaig per fer ja la tercera i última part del que es tracta d'aquest treball i ho farem, com sempre, pas a pas. Ja tenim el que és l'arcada feta, posats les peces a plec de llibre o sardinell, i ara el que ja faig és ja l'última capa posada amb maó massís de pla. Abans de fer-ho, com és natural i si ens hi hem d'acostumar, és de mullar-ho bé, que no amb excessiu, però el que és l'obra massissa demana que sigui mullada en temps, ben mulladeta, i com podeu veure estic posant el que és el morter així com a tiretes, perquè llavors l'hora de posar-lo fa un assentament bé i ajuda a posar-lo a l'alçada reglamentària o l'alçada necessària de la separació entre la primera filera i la segona. També podreu comprovar-ho, ara poso uns separadors, perquè així ja tinc jo previst el repartiment, perquè a dalt no em vingui una peça difícil en el sentit d'estreteta o en fi, que no quedi una junta molt ampla. Llavors fixeu-vos en el que m'he preparat, que són uns llistons, que és la que em marca, que en diem una galga, que em marca la distància que ha de quedar entre una filera i l'altra. Quan se posa aquestes galgues, el que s'ha de fer és seguir la mateixa inclinació del que són el totxo posat a sardinell. També, com es podrà veure, el mateix fusta que feia servir com a compàs, aquí és el que us deia que el llistó s'ha de posar més inclinat. Aquesta fusta que estic posant, que he estat comprovant, em dona també la sortida del totxo per percebre que vagi bé, o sigui, si al ser manual tampoc no fa falta que vagi perfecte, però sí, el que no ens podem és perdre. Segueixo aquí posant el que és el morter així amb tireta per poder posar el totxo a sobre. També el que és important és procurar anar mantenint el nivell del que és el totxo que estic posant o la peça de ceràmica, perquè si m'inclino cap endintre llavors se separa de la punta d'aquí, de la part de davant. És simplement comprovacions que de vegades jo les faig molt seguit, poder no caldria, però jo estic més tranquil si ho faig d'aquesta manera. Llavors també el que s'ha de fer és amb el totxo mirar ben bé que no hi hagin alguns escantells una miqueta provocatius, o sigui que no siguin massa exagerats, i anar combinant les peces amb si, perquè llavors sí que et trobes que queda molt defectuós, que es vegi un escantell malament. Aquí es pot veure ja que el que és la galga l'estic posant amb inclinació, seguint la mateixa inclinació del que és el totxo posat a sardinell o plec de llibre. Ara, al posar el nivell també s'ha de procurar de posar seguint el mateix cantell del totxo. I jo, per veure ben bé la bombolla, el que faig és bellugar una miqueta el que és el nivell amunt i avall, així la bombolla balla i jo ho veig allà on està exactament. De vegades pel reflex del sol o per defectes de la vista no es pot veure prou bé i d'aquesta manera ho pots apreciar-ho bé. Bé, llavors també el mateix anar seguint, anar posant el que és el totxo, el que sé, també dic totxo que és molt, que el totxo representa que fa 5 i el maó fa 4 o 4 i mig. Aquí ben rejuntat per anar portant tota una horda de seguiment, perquè si ho vas deixant-ho per l'última hora llavors pots trobar-te que en fi, no queda tan maco i així llueix més el treball i ho fas més amb gust. Aquí també anar comprovant el que és la humitat del mateix, perquè si no llavors et trobes que poses el morter a sobre i queda un fraguant molt ràpid i no queda prou bé. Aquí ben rejuntadet, anant deixant tires, una separació d'una tira amb una altra, i al posar, com que es refrega, llavors ja queda tot ben massís.
fer un repartiment correcte. Acostumo a posar-hi els separadors com a guia, que són també, es pot considerar unes galgues. Jo ja ho tenia ja calculat en principi, perquè m'agrada que els totxos o el que són els maons que arribin bé, que no que llavors una junta molt exagerada. Màxim m'estimo més de vegades retallar una miqueta que no pas tindre que es vegi un gruix exagerat. Aquí ara, com es pot veure, estic comprovant el que és amb la fusta, que em dona la mateixa sortida com a regla, i així ja en queda la mateixa separació de la filera de sobre amb la de sota. Torno a anar comprovant, les vegades per comprovar-ho com més ho fas millor, perquè ja dic que després és una miqueta fastigós tindre que anar desmuntant i en fi, que cadascú té el seu sistema, però jo sí que recomano, no vull dir que sigui el meu sistema millor, però que sí que s'insisteixi diverses vegades anar comprovant, sempre procurar la manera d'adelantar la feina. O sigui, em refereixo no a entretenir-te massa amb una cosa o amb una altra, però el principal és que el material o el treball quedi bé. Aquí ja en tinc alguns en sec, repartim-los perquè em vinguin al centre, i llavors ja sapiguem que els altres vaig bé, doncs arribo a dalt correctament. Bueno, ja aniré per continuar a l'altra banda. Insisteixo, tota l'obra s'ha de mullar. Sigui massissa, sigui foradada, sempre que no estigui hidrofugada. Si és hidrofugada ja ho notes que al tirar l'aigua fa bombolles i l'escup, llavors ja vol dir que aquella està hidrofugada. En cada vegada es va bé també perquè li treus una miqueta la pols que pugui tindre de tenir la magatzemada. Com es pot veure, el totxo el morter ben repartit. Aquí ja no puc posar les tiretes que he fet abans a la paret perquè al ser més vertical en cauria. Ara aquest, com que és una arrencada al començament, s'ha de mirar ben bé el nivell de la part superior per anar jugant o baixar d'un cantó o pujar de l'altre, perquè si no vaig ja a nivell al començament, llavors sí que ja anem malament. O sigui, no refiar-te del que ja tinguem bé. Llavors, al posar el nivell, podreu comprovar que l'haig d'aixecar pel cantó de dintre. Aquí vaig bé, així anava llogant, apretant-ho. A la part de sota ho comprovo també, que no caldria, però així veig si queda algun ressalt o un defecte. Ara el nivell és el que em donarà la mesura que haig d'aixecar o baixar de darrere. En aquest cas l'haig d'aixecar, perquè llavors el mateix aixecar també s'adalanta de la part de dalt del cantó exterior. I al posar el nivell sempre procurar que anar seguint paral·lel en el que és la cantonada o l'arcada. Si ara aquesta peça no estigués a nivell, quedaria molt separada de la part de dalt. Separada o molt sortida. I d'aquesta manera no és així. Ara aquí sembla que hi càpiga molt de gruix, però no és així, com es podrà veure al final, però sí el que interessa és que quedi ben rejuntat. I així, si aquest ja hem sortit bé, llavors ja tinc més referència o més seguretat al anar seguint les fileres per la part superior. Aquí es pot veure el que és la peça de ceràmica, que està molt mullada, però tampoc no està amb excés, o sigui que és important, és mal més que pequi una miqueta d'accés que no al revés, perquè el que és tant el ciment ràpid com el que és el morter, si se li absorbeix de seguida la humitat d'ell, llavors no pot fraguar com hauria de fer-ho. O sigui, és una de les coses a tindre molt en compte. També ja ho crec que ho he dit abans, que aquestes galgues que estic fent servir per mantenir la separació, la tinc lligada amb una altra peça, o sigui, tinc dues peces, perquè em trobava que si no ho feia així, llavors agafava i millor en queia a terra a la part baixa de la vestida i no podia recollir-la. Llavors d'aquesta manera, al tenir-la dos, sempre queda un cantó lliure i d'aquesta manera, si se te'n va d'un cantó, tens l'altra peça per posar, i també va bé tenir-la totes dues.
Bueno, en aquesta imatge es pot veure que ja vaig per fer el tancament, que nosaltres en diem la clau. Bueno, el mateix que es diu en castellà la llave, és per poder tancar el que és l'arcada. Llavors aquesta arcada, al estar tancada i ben massissa, les juntes, sobretot la junta ben massissa, li don força amb tota l'arcada en si. Si només que quedés una junta una miqueta oberta, llavors o sigui, tota una junta oberta ja no fa força. Si només queda tapadeta a trossos, ja té menys força que si estigués tota la junta massissa. Aquí sempre és millor agafar, enllardar i que et quedi tota la peça sencera, però si no és possible doncs es fa amb 2 vegades, o de vegades no agafes prou el ciment necessari. Llavors la mateixa fusta que faig servir com de compàs és la que també em dona la sortida de la mateixa peça, perquè tant la filera de sota està en alineació amb el que és el cindri. Bueno, ara ja estic per posar la clau. Fixeu-vos que m'ha quedat ben bé la junta en el centre del que és el cindri. Ara, al posar-lo, ja és difícil que et quedi tot massís, però llavors el que s'ha de fer és tindre en compte i anar-ho matxacant, o sigui, anar apretant amb el canto de la paleta. I amb aquest només hi he agafat i rejuntat una cara, i ara ja un cop el tingui ben posat, el que faré ja serà anar introduint el material, que en aquest cas és el ciment ràpid, que es vagi filtrant per la junta. Aquí ja tinc la referència de cada cantó, però tot i amb això agafo la galga per assegurar-me, però fixeu-vos que seguint els 2 que hi han posats no caldria. Un copet, que és el copet que jo li dic de gràcia, que és el que va molt bé perquè li dona més filtració al ciment a dintre del que és la peça de ceràmica, i com que la peça de ceràmica està ben mullada, es filtra pels poros i queda ben adherit. De vegades, en vez d'anar seguint amb la paleta, s'ha d'utilitzar per les juntes o per la separació el que és el palatí o palustre que estic fent servir en aquests moments. Ara és el moment d'agafar i procurar d'anar omplint ben bé la junta. Aquella, la que estava fent-ho ara, aquesta, com que ja l'havia enllardat el canto de la peça, ja no està tan buida. Ara és aquesta que amb el canto de la paleta és el que haig d'agafar i anar-li matxacant en que sigui així horitzontal però també vertical, perquè es vagi filtrant ben bé cap a dintre, tot el que es pugui. Bueno, ara ja estan totes posades, rejuntades, i ja també en aquesta imatge ja està netes el que és el cantell, i ara el que vaig per treure el cindri. El cindri, tingueu en compte que ho havia anunciat abans en posteriors etapes, que quan s'amunti s'ha de tindre molta precaució la manera del muntatge que es fa. Fixeu-vos que jo ara el que estic fent és treure una part d'aquest cindri, o sigui, la part de davant serà suelta. És diferent que fos mig punt. Si fos mig punt, llavors traient les falques dels extrems, agafa i cedeix cap avall i pots treure. En aquest cas no cedeix perquè representa que és una circunferència i no està oberta per la meitat. Llavors no permet que el cindri baixi cap avall. I com que llavors hi ha les rebaves del ciment de la primera filera, no es pot treure. D'aquesta manera, com es pot veure, vaig ajuntar les 2 tapes, tant la de davant com a darrere, amb tornillos. Llavors, el que faré, o estic fent ara, és traient els cargols, perquè ha sigut més fàcil fer un cargol que no pas en claus normals i corrents, i trauré la tapa del cantó que es veu. I és molt fàcil fer-ho d'aquesta manera. S'ha de tindre en compte, sempre que es fa o es construeix un arc d'aquest sistema, o similar, pensar a dir com sortirà el cindri. Si l'arcada se tanca de sota, llavors vol dir que ell no pot cedir cap avall, i al no poder cedir cap avall et trobes que està estancat com ara, o sigui que no treballa, només s'està apoyant pels extrems de baix.
Llavors s'ha d'agafar una serra, tallar-lo i tota la història. D'aquesta manera, doncs, fer un tall amb una serra de vall-vent aviat està fet, però si es pot fer ja amb aquesta previsió, doncs ja sempre és millor. Bueno, ara ja estan tots els cargols trets i recollits, i ara el que intento ja és bellugar-lo una miqueta perquè surti. Ja ha sortit, ja s'ha assentat, com podeu veure, i queda la meitat, o sigui, la part de darrere, que la trauré per la part posterior. O sigui, trec la part de davant, ara aquí recolliré el que faci falta, que hi ha algunes galgues i alguns utensils que hi havia pel forat, que s'acostumen a deixar perquè diu sempre és el puesto que et queda més bé, i ja es tracta ja d'anar a agafar, recollir-ho tot i afluixar-lo pel cantó d'aquí, però ara per aquí no es pot treure perquè tenim les rebaves del ciment. Llavors haig de donar-li la volta i treure-lo pel cantó de la part posterior. Ja tenim el cindri fora, i ara el que es tracta a continuació és agafar i netejar el que són tots els totxos, les rebaves del ciment. Com que hi havia el cindri posat i estava per cada cara, és difícil poder treure'l del ciment. Llavors, un cop està fora com està ara, és un moment treure-lo, com es podrà també apreciar, és entre maceta i escarpa, anar traient, també es pot fer amb el canto de la paleta, però mira, sempre es fa amb el que està més a mà. Aquí es poden veure el que són, en diem, els mocs del ciment. Ara és qüestió de netejar-ho bé. Fixeu-vos que és fàcil. També posant-hi amb el canto de la paleta també és molt fàcil que salti bé, perquè quan se fan amb els revoltons dels sostres, dels abigats, dels forjats, també ho fem amb la paleta. O sigui, es va passant i va saltant tot. Aquí m'ha semblat més bé, o poder també perquè tenia les eines més a mà, de fer-ho amb la maceta i l'escarpa. Però fixeu-vos que pico amb molta moderació, perquè no hi ha necessitat d'estar piquiant aquí com si fessis una paret de formigó. I el mateix canto de l'escarpa serveix per raspar-lo una miqueta. Llavors, un cop està tot ben net i mullat, que això ara ho podreu veure a continuació, ho estic mullant amb un spray, es pot fer també amb una escobeta, amb una escombreta, i el que sí interessa, com sempre he dit i insistiré, l'obra ha d'estar mullada perquè tingui un bon agafament amb el ciment. Llavors, amb el canto del palatí, ho estic introduint-ho per les juntes que hagin quedat buides. Aquestes, al ser la part de dalt i al ser el rajol o el maó posat de pla, sempre és més fàcil que quedin algunes juntes una miqueta buides. Les verticals no tant, perquè ja al mateix apretar ja et queda el ciment posat. I aquestes, al ser la de dalt, posar la clau, que més pots enllardar una cara i tot això, en fi, que queden una miqueta més falses. Per això són les que s'ha de mirar que quedi el més perfecte possible, com ho estic fent ara, i repassant-ho. Un cop estigui escampat, el que faré serà raspar-ho amb el canto del palatí, com es pot veure, i llavors abans que s'assequi, abans que fragui massa, amb un drap ben sec, no us recomano que sigui humit, perquè si és humit llavors omples les juntes del que és la peça de ceràmica de totxo, els poros queden plens de ciment i queden molt bruts. Llavors és qüestió de fregar-ho al màxim que es pugui i repassar els cantells com hi ha allà. Aquí teniu un detall de la manera que sigui l'arrencament, falta fer uns petits repassos, però és la gràcia del que sé l'art de ferradura que sobresurt del que és la verticalitat de l'arrencament. Bueno, doncs aquí ja està el final de la tercera i última part.